punt a punt. Didàctica del braille en català. A la imatge es veu la col·lecció completa del mètode de la didàctica del braille en català, punt a punt. El mètode, punt a punt, didàctica del braille en català, consta de diferents materials agrupats en 2 blocs. Ens preparem i comencem. El primer bloc, ens preparem, és l'actualització del material, prepunt a punt. Es presenten 4 quaderns en una capsa, amb les activitats ordenades en funció de la seva dificultat i tenen com objectiu que els infants amb ceguesa o dificultats visuals greus aprenguin a tocar un seguit de punts amb la finalitat de discriminar diferents formes, així com d'anar introduint i assimilant l'esquema dels punts braille o signe generador. Aquest material es presenta enquadernat en espiral, numerat i diferenciat per colors. A la imatge es veuen els 4 quaderns de Ens preparem sobre un fons negre. Unes mans exploren la portada i l'interior del quadern 1, Ens preparem, de color groc. En el primer quadern es presenten les diferents formes geomètriques: cercle, quadrat, triangle i rectangle, elaborades amb punts en relleu. Es continua explorant el material. També en aquest quadern s'introdueixen una sèrie d'activitats per iniciar el seguiment i la direccionalitat de les mans, d'esquerra a dreta. Així l'infant s'anirà familiaritzant amb el patró de lectura. Unes mans exploren la portada i l'interior del quadern 2, Ens preparem, de color blau. En el segon quadern es treballa l'orientació espacial: dreta, esquerra, dalt, baix, vertical, horitzontal, diagonal, principi, mig, final. També es comencen a fer exercicis de discriminació de signes i d'escriptura amb la màquina Perkins. Unes mans exploren la portada i l'interior del quadern 3, Ens preparem, de color verd. En el tercer quadern s'utilitza el signe generador i combinacions diverses dels 6 punts, sense encara parlar de lletres, i es treballa el seguiment horitzontal i vertical i la discriminació de formes, mides i situació espacial. Es continua explorant l'interior del quadern 3, Ens preparem. Unes mans exploren la portada i l'interior del quadern 4, Ens preparem, de color blanc. El quart quadern, i últim d'aquest bloc, està dedicat a l'escriptura. Es tracta d'una carpeta folrada de pelfa en el seu interior. Es presenta el signe generador foradat, fet amb metacrilat en 2 mides diferents i amb velcro. És un material pensat per a ser manipulat i que permet confegir tota la signografia bàsica braille amb punts de fusta que s'enganxen amb velcro dins del signe generador. Unes mans confegeixen el número 200 commemorant el bicentenari del braille. També hi ha un llibret on es presenten algunes lletres. Es pot seguir l'ordre de presentació que segueix en els 3 quaderns del segon bloc. Comencem. Aquest segon bloc, Comencem, és una revisió del mètode, punt a punt, publicat el 1999, amb el qual es va sistematitzar el procés d'ensenyament i aprenentatge de la lectura en braille en llengua catalana. És la continuïtat del bloc, Ens preparem, i consta de 3 quaderns d'aprenentatge. Els quaderns 5, 6 i 7. Observem les 3 capses del bloc, Comencem, del mètode punt a punt. S'explora el quadern 6 del bloc, Comencem, i l'interior de la capsa. Aquests quaderns són el material base per a l'inici de la lectura, elaborats de forma seqüenciada i progressiva.
Cadascun d'ells van acompanyats d'una bossa d'objectes tridimensionals que es corresponen a cada una de les lletres de l'abecedari. El procés que segueix per a conèixer cada lletra és el següent. Reconeixement de l'objecte. Presentació del so. Associació de l'objecte amb la seva presentació bidimensional. Reconeixement tàctil de la signografia Braille. Identificació i discriminació. Lectura de síl·labes. Lectura de paraules amb la lletra en diferent posició. Lectura de sintagmes o frases. Al final de cada quadern es poden trobar pàgines per exercitar la lectura amb ambdues mans per separat. Observem les 3 capses del bloc Comencem del mètode punt a punt i un dels contes inclosos en la col·lecció. Aquest material també s'acompanya de 4 contes, que són les primeres lectures per tal de reforçar i consolidar progressivament l'aprenentatge de la lectura en braille. L'estructura del conte és la següent. El text que ha de llegir l'infant es troba en tinta i en braille a la pàgina de l'esquerra, on també hi tenim el text en tinta per l'adult. Aquest text està transcrit en braille a la pestanya. A la pàgina de la dreta del conte hi tenim els dibuixos en relleu. Els 4 títols dels contes són: 1. El Leo i la Lola. 2. Les lletres van a la piscina. 3. Les lletres van a la platja. 4. Les lletres van al riu. Punt a punt, didàctica del braille en català, és un material viu que s'anirà enriquint amb d'altres materials. Didàctica del braille en català. CREDB CRE11 Barcelona.